Mare de Déu del Remei! Vos que sou dels matrimonis advocada amb indulgència? Ajudeu aquests vellets! Abans aquest es mos tanquin a dins d'una residència! Beneïda Santa Tecla, envieu-me algun senyal? Un SMS? Un truc? Voleu que se fem amics amb això que es diu Facebook? Si m'agregues, jo t'agrego. Podràs entrar al meu perfil. Compartirem amistats, fotos, vídeos i debats. Algun record juvenil, una experiència remota. Què us sembla? Que ets un idiota! I què, què? Que hi ha alguna novetat? T'ha dit alguna cosa, la patrona? I tant, que m'ha contestat. Diu que no és a Tarragona. Com que no és a Tarragona? A on recony se n'ha anat? Ha marxat cap a València perquè aquí hi ha massa plebe. Oh. I que el Camps li ha regalat un bols, un manto nou niquelat. Ah. I un bolso que és de l'OEBE. Benvinga. Atenció, tarragonins. Tingueu calma d'escoltar-nos. I sabreu d'aquí uns moments les tragèdies que torturen en aquesta bona gent. Aquest any que estem passant ens està posant a prova. Si aquesta grip, si aquesta crisi no ens mata, potser ho farà la grip nova. Ah! Ah! Cada dia tots tenim les butxaques més eixutes. Si els bancs no donen calés, les pimes les passen putes. I quan arribi la grip nova no podrem fer-se petons. I ens haurem de matar palles o agafar recalentons. I amb tanta tensió sexual, com que la titola cega, es transposarà calents la Fernández de la Vega. Ah! Oblideu-se dels problemes, ciutadans de Tarragona. Fins que passi la tormenta, aquests de dames i vells us faran riure una estona. I 10.000 gràcies us dono a tothom generalment. Que perdoneu nostres faltes i, per cas, en res faltem. Molt bé, xiquet. Volem dedicar aquest ball a un que ha marxat sense ganes i que el trobem a faltar. Va per tu, Pepe Rubianes! On mandinga! El ball de dames i vells és gratis, no fem pagar. I com que es fa pel carrer, l'esgae no pot cobrar. Però com que han d'anar a sopar, aneu traient el monedero, perquè quan s'acabi el ball us passaré del sombrero. Si ens llanceu unes monedes, doncs haurem de sopar bledes. I si ens llanceu uns bitllets, menjarem uns bons bistecs. Però si feu el despistat i no llanceu el que toca... Que us caigui de dalt del cel un cagarro dins la boca! Mireu, la Hannah Montana! És gran, però encara es conserva. Treballava a la Riojana fent de puta gran reserva. I com que ha fet un anunci, se fa la xula la paia. I ara diu que es vol fer fotos, com aquella, la Soraya. Doncs això encara no és tot. T'haig de donar una notícia, que me vull arreglar el nas com la princesa Letícia. Ah! Ah! I si no m'ho deixes fer, me faré posar titola. I quan estiguis dormint, te la fotré hasta la gola. Això és una bajanada. Per favor, que som adults. Si és com la del Pipi Estrada, com tinc l'ullera donada, me la pot posar pel cul! Ves rient, morros de cony! Que em faré un tipet idoni i així podré anar a les festes que organitza el Berlusconi. Li agraden més jovenetes. No crec que el paio t'ataqui. Doncs si puc jo t'arruïno fins quedar com la pataqui. Va sentir, senyor alcalde, el que diu aquesta tia? Se'm gastarà la pensió en retocs i cirurgia. Per què t'hi casaves, ruc? Ara fes-te la punyeta.
no és pas que no t'hagués dit que aquesta cagava dreta. Ui, sí! Cago molta merda! Però comparada no és res amb tota la que arrossegues allà baix del Corte Inglés. Toma. I tu a mi? Ja m'has vist prou. Me'n vaig a jugar a futbol amb unes quantes amigues, que ara diu que l'ús del nàstic han fet un equip de figues. Quan te xutin la pilota, vigila el lloc on se't posa, que amb aquest cony t'han donat, el forat li fa ventosa! I tu hauràs d'anar pixant perquè et pugui seguir el rastre. Per trobar-li necessito un sacsador de pollastres! És veritat, és petita, però mai he comprat un aparell que m'ha estirat la cigala i ara m'arriba el turmell. Però se l'estira massa i és prima com un pinzell! Toca, per on? Amics, vaig com una moto. La crisi m'està matant. Ja no puc fotre cap polvo perquè no puc anar pagant. La dona tampoc és gratis. I em recorda pel matí que per la merda que cobra tan sols me pot fer el pingüí. Un pingüí? Sí, sí, sí. Me toco i me faig carícies perquè es posi ben calent. Quan té el pantaló als turmells, agafa i surto corrent. Ara el que jo necessito és trobar un bon tros de paio, que tinc el cony més humit que el pàrquing que hi ha al Serrallo. Veieu, quina ment més bruta! Sou totes unes guarrotes! Podries anar a fer de puta allà al parc de les granotes! De granotes no n'hi queden. Hi posen plantes ufanes que feien servir antics metges per guarir figues romanes. Són plantes de gran aroma, per tapar el tub de podrit que fa el pòsit del Serrallo per la crisi que ha patit. Tot el peix que aquí pesquem, Pescanova se l'emporta! Tu, els hi pots vendre l'almeja encara que estigui morta! El Serrallo tot són obres d'algun regidor Panoli que ho ha omplert tot de forats per veure si en surt petroli! Sabeu que fan totes noves les velles instal·lacions? Pel mateix preu aprofita i que et facin nous escollons. Com que el govern dona ajudes pel canvi dels vells vehicles, m'adonaran 2.000 euros si em canvio els dos testicles. Trànsit te dona 2 punts si no has fet cap infracció. Però si fos per no follar, ja en tindria 500.000. Jo muntaré una ONG només per negres i moros. Tindràs tanta banya al cap que et faran inaugurar la nova plaça de toros! Molt bé! No! Que vull que Tarragona també sigui antitaurina. Si algú vol veure corrides, que et miri dins la vagina! Però si hi ha un gavagà que t'hi dins! Sí, quina ondaqueta! Fixeu-se la meua dona, quina llufa s'ha fotut! De tan pudenta com n'era, m'ha fet perdre la salut! Així t'ofeguis, vellut! Toca per on! Era prima, però s'està posant bacona perquè ha volgut fer la ruta de tapes de Tarragona. Només menjava i bevia d'una manera inaudita i el seu cony tenia el regust de la cervesa rosita. Potser sí que m'he engreixat, però això no és cap obstacle. Veuràs que aviat m'aprimo amb una dieta miracle. El règim que vull fer ara és la dieta del pepino. Un me'l menjo a l'amanida i un me'l foto pel xumino. Oh! Se passa el dia el negresco apartant-se la mongeta i es fot al llit cada cuesco que es queda enganxat al sostre i l'han de treure amb rasqueta. Amb llufes de tal potència i amb una mica de sort te contracten per fer bombes allà a Corea del Nord. Prou que hi treus un rendiment. Us explico allò que em fa? Sí. Quan es fot dintre la cunya, m'enxufa el tubo al detrás per no haver de pagar un duro a la factura del gas. Doncs mira, tinc un negoci que em renta per la mullera. Ah.
Tu creus que t'hi pot entrar un pantalà dins l'ullera? Com tu me facis això, crido a Cristiano Ronaldo perquè te la clavi tota i que et deixi el cul fet caldo. Prou que ho sap la Paris Hilton de quina mida té el raba, que li ha deixat una figa que sembla el túnel de l'Ave. Mai m'adonarà pel cul un jugador del Madrid! Jo prefereixo el Guardiola, que té el raba més petit. A més, no sé de què et queixes. Si a tu no et falta de res, no. I t'he comprat una plaça al pàrquing Jaume I! Que per entrar hi fan un túnel, o sigui una nova ruta. Potser no puc treure el cotxe, però puc anar a fer de puta. Collons, per això ho vaig fer, si et tracto com una renya. Així pots aparcar el cotxe just al costat de la fenya. Ai. No treballo a l'apartalta, treballo al port. No t'hi matis, que aquí hi ha més guàrdia urbana i me troca a fer fenyes gratis. Toca, peron! La palleta, la palleta! Com que ara estic sense feina i m'he quedat a l'atur, compro conys de marca blanca que venen al Carrefour. Primer vaig mirar l'Eroski, però em costava un dineral si havia de ficar el cotxe al pàrquing de Parc Central. És un cabró i un garrepa, i mai no em dóna ni un ral. M'hauré de buscar la vida fabricant jerseis de vida a un taller xino il·legal. Com que sóc amà de casa, no puc cobrar cap salari, i mai deixo gallo el cul amb les fulles al diari. Però no amb el de Tarragona, que van bé pel pan tomaca. Sempre és millor la raó, que s'emporta ment la caca. Vinga, dona, no et preocupis. Ara ja no farem curt amb els 450 euros que em donaran per l'atur. Amb tot aquest dineral, ara ja no sé què fer. Estic pensant de comprar el xalet dels Carcolet. Vols callar tros d'embustero? Que allà on tés és il·legal i algun dia el Ballesteros et demolirà el casal. Ho fes com l'Anna Torroja, i evadeix el capital. Però si vols, ja te'ls guardo jo. Amagats dins del pitre. Puc posar jo els calerons entremig de les dues tetes? Jo et deixo tocar els melons per 70.000 pessetes. Veig que guanyes i ets molt ric. Per què encara m'has de pagar les 7 pessetes i mitja del dia que et vaig casar? Per favor, senyor rector, li prego per la patrona. Sisplau, no em prengui els diners. Si vol, li deixo la dona. Ai, si m'agradessin les dones, jo no et diria que no. Si m'agradessin les dones, jo no diria que no, però el meu cor és d'un senyor. Perdó, del senyor. Mossèn, no li faci cas. Si s'està forrant de pasta amb els pous de la Repsol. Saps què et dic? Com que tinc pasta, faré com han fet les caixes. Me la quedo tot això i posa el cony de rebaixes! A cagar la via! Fes-hi tu! Toca, peron! Ai, tristeta de mi, que m'agafa una fatiga. Però, nena, si estàs bullint, si estàs surt fum de la figa. Ai, que no sigui la grip, no, eh? O la grip que ha de venir. El millor és fotre-li un tiro perquè acabi de patir. Ni se us acudi tocar-la, que aquesta grip és molt puta. Deixem la terra estirada. Ja la prendrà la brigada quan estigui ben eixuta. Apastada! Ai, ara ja estareu contents, mals vells, del dany que heu causat. Si és que era tu, va, belluga, no et quedis aquí plantat. Ai. Sempre em piques el crostó. I mai no te l'haig tornat. Saps què et dic? Cop de bastó! I quan em portin al jutjat, que em tanquin a la presó, que estarem més ben cuidats. El que hem de fer amb totes elles és dur-les al Pakistan. Quan una dona és tossuda, la viola un talibán, pel detrás i pel davant. Això és molt fort, això és fort, no? Enviem-les al Brasil, que el viatge no és tan car. Ja veureu que la tornada les troben a sota el mar. Això sí que és fort! Marxem els quatre a Jamaica. Comprem unes motos Harley per cremar les carreteres, fumar i escoltar Bob Marley. De deixar les dones soles, això sí que no ho faré. És que en guany trobaríem d'aixecar casa i no el lloguer.
per arreglar aquest conflicte com més aviat millor. Tu, que ets el que té més quartos, vés a parlar amb el rector. Tranquils, que sóc exquisit amb el tracte amb els mossens. Van ensenyar-me de petit a xuclar amagant les dents. Difícil, eh? Deu un quart, senyor rector. Respongueu un sí o un no. Quina casella ha embarcat al fer la declaració? La de l'església? No, vull dir que no he declarat. Oh, sou dels que m'adiu impostos? Així m'agrada, fill meu. Jo em cobro el que em deveu i l'anell per cobrir els costos. I què volíeu, digueu, per contar-li els pecats d'unes que són unes porques que no sé si han avortat o és que tenen regles fortes? Oh. El cardenal Canyissares diu que és molt pitjor avortar que abusar de la canalla. Per això un bon capellà no avorta. I en canvi... I love the children! Children, yeah! Quants anys tenen? 16 i pico. I és uns pares, no ho han dit. Oh! Ves què porta el feminisme. Vos sou l'avi? No, el marit. I on vos vindré? No sé on. Si de cas ja em direu qui són. Aquí estan les que busquem. No que semblen virginals com nenes que van a missa? Home... Doncs, mossèn, no hi ha forat que no s'hagi alimentat d'un bon tros de llangonissa. Prou! Què hi feu, junts i barrejats? Si hasta el mateix tripartit subvenciona enorgullit els col·legis segregats. Nens i nenes separats. Els que tinguin pistoleta, que es posin cap a la dreta. La gràcia! Tot el que diu aquest vell de què avortem és mentida. Si no, mos pot emprenyar amb la llet tan aigualida. Mira, aquests mala persona. Creus que ho has de pregonar? Que el semen de Tarragona és com l'aigua de fregar? El de pitjor qualitat, el més dolent de l'estat. Que callis! Ai, quin disgust! Ai, cert, fill meu, és molt dolent, de qualitat i de gust. Recem. Cucha San José María, escribán de Balaguer. Porta un iPhone. Tarragona ja és de l'Opus. ¿Qué más se tiene que hacer? Diu que m'adoneu les joies i les carteres també. Hauríeu de prendre exemple del futbolista Kaká. Com el seu nom indica, és evangèlic cristià. I dona a la seva església... Un trofeu lleig del cagà! A què? No voleu donar? No passa res, pau i glòria. Està clar que sou pitjors que els del programa La Nòria. Gentussa, púrria i escòria. I ara vaig a denunciar-vos no perquè em doni la gana, sinó perquè el clero sempre està al servei del que mana. Omnipotent us guardi, mossèn Pujol. Com diu el Sant Pare, hai! Ara que me'n fas esment, estava jo en un embús i llegeixo a un autobús que diu que probablement lo de Déu és un invent. Mare de Déu, quin pecat! Com ho hauran endevinat? Pel que vingui li explicaré, per contar-li les pendències de gentussa del carrer que diuen impertinències. Arquebisbe, els càrrecs públics han de ser més tolerants. La crítica és saludable quan se fa de tant en tant.
Diu que se caguen en tu i en l'Ajuntament també. Me cago en sa puta mare! Anem, que això no pot ser. Senyor Batlle! A callar! Però qui sou, morts de gana? Aquells que sempre fan broma. Sou molt valents fent cunyeta. Que si un regidor té ploma, que si la Rossell va llajeta, que l'empanada coloma... Doncs faré com el Cuní amb la crespa de rahola. Tinc un gos i el primer crit us arrenca la titola. Ui! I amb altres, la paritat. L'altre gosset, el Castillo. Oh. Us envia els seus matons que us facin xupar el bordillo. Ai, sí. Amb el merder que tenim no em toqueu més los collons, que m'estan follant los deutes d'un forat de 100 milions. Oh. Hauré de fotre més multes. No. El doble, els cotxes i els pubs. Els joves, els bars de putes, a botigues, restaurants... Para el carro, Ballesteros! Que si et falten calerons? Tens enterrats en un pàrquing més de 25 milions. Com que no saps quin faràs d'aquest forat ple de merda, queda bé amb els ciutadans i fes-hi una zona verda. Deixa't estar del Senat, que només dona espectacle. I treu tot aquell ciment de la platja del Miracle. Mentre vagis de bracet amb el bisbe de parella, els de l'Opus te fotran la cera de les orelles. Ah! Ai, collons, quina memòria! Mossèn, per lo més sagrat, ajudi'm, va, poca pena, que els cabrons l'han encertat. I si li dius al Castillo perquè els hi enviï la Urbana? Que els acompanyin al port i els llencin per la bocana. No, estan molt ocupats i no els queden dotacions. Ja. Val més que els enviï el Blasques, que té més grans los collons. Doncs vinga, anem, maricons. ¿Qué tal estás, maricón? Alcalde, mi enhorabuena. ¡Qué gestión municipal! Tarragona ya parece un estado policial. Movilidad, guardia urbana y los Mossos desplegados. Si tú me das carta blanca, te monto un golpe de estado. No habrá tras este despliegue intenciones más ocultas. Yo creo que al ciudadano se le va todo el sueldo en multas. Venga, por favor, Blasquez, ¿quién idea tan nefasta? Però, esclar, si volem jocs, necessitem molta pasta. Amb les multes col·labora a tothom indirectament. No voldràs que tot ho pagui, cony, només l'Ajuntament. Però hay algo que no entiendo. Discúlpame, soy humano. El calé del consistori no es tan bien del ciudadano. Bueno, Blasquez, ponte firmes y atiende bien lo que quieres. La Guardia Civil en pleno a sus órdenes, Ballestero. Doncs resulta que una xusma m'està muntant un cacau i jo rient aguantava, però al final m'he cagau. I m'he dit, crida Blasquez, que sempre ha sigut molt xulo, i als vells les darà escarmiento i a les dames per el culo. Oh. Ballestero, Ballestero, te ahogas en una taza. Dale fuerte en el cogote y no seas tan nenaza. Vamos. Vieja escuela, el azote de los rojos y de España el centinela. ¡Torero! ¡Torero! ¡Dejaos ya de tontería! Con tanta ley de memoria. Saber dónde hay cuatro huesos no cambia ninguna historia. Basta ya de abrir heridas y de remover la mierda. A nadie importan los muertos. Y menos si son de izquierda. ¡Porque vamos a ver, vegetorio. No me seáis majadero. O con los huevos que os cuelgan, me voy a hacer un llavero. Cuidad bien de vuestras damas. Disfrutad de su tipazo. Puestos a morir de viejo, mejor morir de un polvazo. Y vosotras, no habléis mal de vuestros viejos, que el tiempo los ha hecho sabios.
O si no en un santiamén, sus voy a coser los labios. ¡Ay! Y lo de abajo también. Y ahora despejad la zona. Dejad de hacer el panoli. Bravo, Blasquez. Tarragona torna a ser una base d'oli. Que aunque Montilla asegure que aquí en la izquierda aquí mana, ya solo queda de rojo el color de mi almorrana. Bueno, Blasquez, muchas gracias. Tú sí que eres un amigo. ¿Sabes? Si no estuviera casado, yo me casaba contigo. Bruxinha. Tú también estás muy bien. Rubio, alto y es molt maco. Venga, para, por favor, que me estoy posant barraco. Ala, tira para adelante y no se agujarraco. Venga. Demà per dinar... Espineta amb carolins! Toca, peron!